Atlàntida, que és pionera en serveis de salut des de l'any 1927, us vol presentar el proper fòrum que tindrà lloc el proper dia 24 d'octubre a les 7 del vespre. En aquest fòrum, des de Clínica Estètica Atlàntida, us parlarem dels tractaments actuals de rejoveniment facial. Així doncs, us explicarem com són els tractaments amb àcid hialurònic, com són els tractaments amb fils tensors, com utilitzem la toxina botulínica i què és el HIFU. Totes aquestes noves tècniques us les explicarem entre la doctora Martínez i jo mateix. Recordeu, doncs, el proper dia 24 d'octubre a les 7 del vespre tindrà lloc el proper Fòrum d'Atlàntida a Vila Urània, que és al carrer de la Via Augusta 102. Us hi esperem a tots.